Bon dia a tothom, gràcies per estar aquí en el nostre treball, que segur que és molt més interessant. Vull agrair, sobretot en Jordi, no que m'hagi convidat, sinó que m'hagi impulsat a pensar algunes coses que tenia al cap feia molt de temps i a posar-les en ordre. I si això és un dir o no, ja us puc a vosaltres, agrair-li a ell o no. Jo crec que el que deia la Marta, la gran idea de la xerrada d'avui és una, que és un gran canvi, això ho sabem tots, i dos, que almenys a curt termini, jo crec que hi ha més perill de deixar-nos gent enrere que no pas de que passin coses espectaculars, que hi hagi més canvis i que hi hagi utopies. Jo soc tecnòfil total, m'ho crec molt, això, i intentaré ponderar-nos, és a dir, intentaré també fer una mica de dimonier, de posar les traves, moltes no me les crec, però les seguiré dient, i la idea també és que aneu interrompent, aneu dient la vostra. Jo crec que hi ha alguna cosa que pot ser més provocadora, alguna cosa més o menys agosarada. Jo ja no ho sé, per tant, si algú té dubte o així, pregunteu, interrompeu. En teoria el debat és al final a mitja hora, però crec que també se'n distribuïn, tampoc passa res. Una altra cosa és que intentaré tota l'estona ser un objectiu, encara que em cregui, i l'èmfasi el posaré jo, perquè tenim unes negrites anyadines, l'èmfasi el posaré jo, però m'agradaria pensar que tot el que us presentaré és un objectiu, que hi ha dades al darrere, que hi ha molta literatura, que hi ha molta gent que ho ha pensat i ho ha escrit, i que, crec jo, he intentat que hi hagi molt poca opinàtica en el que diré. Podeu no estar d'acord i crec que fa una part del debat, no? Però la veritat que intentaré que tot el que digui no sigui això, opinió, sinó que són coses que realment estan passant, que estan molt defensades, etc. La idea fonamental, i que per res és això, és informació, coneixement o dades. Ara no entrem en el debat de què és coneixement o què és informació, però crec que és important centrar-nos en l'economia del coneixement. Hi haurà gent que, igual a mitja xerrada, diu, bueno, però la mineria d'estudis, això entra, bueno, doncs igual no tant. Després podem parlar que sí, que també els afecta amb ells, però és molt important que ens centrem en la gent que treballa pel coneixement o que treballa en la informació. La majoria dels que estem aquí, una part de la gent que treballa en empreses, la gent que fa consultoria, la gent que fa educació, la gent que gestiona serveis públics, és gent que el seu nucli dur és informació. I no crec que vol dir que la informació és un input, però que fa les dades que estan en algun lloc, a les cartes d'algun lloc, amb altres dades les enriqueixes, les transformes, i el resultat final són més dades, o més informació, més coneixement. És a dir, tota la cadena de valor pràcticament no hi ha res. Amb l'ajuda dels ordinadors, l'únic que estem fent és fer la informació, millorar-la, aplicar-la a processos, però és molt important que no perdem de vista això, que estem parlant de gent que treballa en informació. Parèntesi. Cada cop més, en països desenvolupats, el 50%, 60% de gent que treballem amb nosaltres, estem treballant amb informació directament. I pràcticament som gestors de PowerPoints, d'Excel i de poca cosa més. Però en qualsevol cas, vull centrar que l'important, el lema és informació. Què està passant en el món? La gestió d'informació. I l'esquema és aquest. Grans canvis que estan passant. És a dir, què ha passat en què d'una cadena de valor que teníem, que agafàvem carbó, el portàvem amb una sèrie de màquines, el convertíem en ferro i ens sortia un cotxe al final, això era un model industrial que tenia fins ara, aquest model ha canviat. Ja no tenim aquests inputs físics i a la informació ens porta una sèrie de canvis, sobretot institucionals, no només econòmics o... això, bueno, pot ser més o menys acotació, de com ens relacionem amb les persones, amb les institucions, etc. Quin impacte està tenint això? És a dir, quines transformacions d'aquests canvis estan tenint en el nostre dia a dia? I després, davant d'aquests canvis, dues coses que hem de fer. Una, segurament, adoptar noves competències, tenir una manera de treballar, de pensar, de relacionar-nos. I després, què podem fer? Quan parlo de competències polítiques, no feu la analogia típica de les competències són personals i les polítiques són el que fa la GNE, el que fa Madrid o el que fa Estatut. M'agradaria pensar que són competències tan individuals com corporatives o col·lectives, i les polítiques també coses que podem fer tant com individus com fora de l'àmbit típic de les polítiques serien els governs. Canvis. Gran canvi dels últims 250 anys. La societat industrial neix per alguns més de 150, any amunt allà avall, i el que es troba és que d'una economia que teníem d'intercanvi de tu a tu, i entorn d'una vaca tu dones uns 100 d'ous, etc., el que passa és que comencem a tenir economies d'escala, fem unes grans fàbriques perquè les coses passin allà dintre, i l'economia industrial, tal com la coneixem dels últims 250 anys, està fonamentada en aquestes dues coses. Escassetat dels inputs, és a dir, els inputs
o les coses que tenim a mà són escasses. El carbó no és infinit, les gallines no són infinites, les vaques no són infinites, res no és infinit. Llavors, l'economia el que fa és gestionar aquestes coses són finites. I al voltant d'aquesta escassa dada es munta un gran sistema. Després entraré en els detalls del govern, el ciutadà, l'empresa, com es forma al voltant d'aquesta escassa dada. Però la idea molt important és que en una economia industrial basada en això, en les coses tangibles, l'escassa dada és fonamental. I tot això determina els governs, determina això a l'escola, determina l'empresa, determina tot. Com que les coses no són finites, hem de veure com les gestionem. I no només gestionar-les en el seu nombre, sinó com les fem amunt i avall. És a dir, enviar unes vaques aquí a Astúries, doncs té uns pocs de transacció. Però no només això, a la mesura que organitzem la nostra societat al voltant de l'escassedat, les nostres relacions també tenen uns costos, ja no d'educar, sinó d'intercanviar inputs, intercanviar coneixement. Llavors, la societat s'estructura sobretot al voltant d'aquestes dues grans idees. Escassedat de les coses amb les que treballem, i els costos que té de relacionar-se uns amb els altres, de produir, d'aglutinar la gent. Els detalls es donen aquí. Què passa quan la nostra societat passa a ser un sector industrial basat en les coses tangibles i que ens costa relacionar-nos i ens costa crear infraestructures per gestionar l'economia? Què passa quan la informació deixa de ser escassa? És a dir, el coneixement no és escàs. Si voleu el coneixement, sí, igual la informació no ho és, però en qualsevol cas és superabundant. De fet, el problema que tenim ara és que si fem una xarxa a Google ens surt una purpura de coses que no sabem què fan amb elles, perquè el problema que tenim és que rebem massa més, rebem massa informació, etc. I després, què passa quan el procés de transacció d'aquest input, que és la informació, la podem quedar parlant de la informació, són zero, són pràcticament zero. És a dir, un cop tenim banda ampla i tenim tota la informació a la xarxa, treballem aquesta informació té un cost pràcticament zero. I vull dir treballar amb ella vol dir treballar amb algú que està a l'altre costat del carrer, algú que està a Canadà o algú que està a qualsevol lloc del món. És a dir, tenim, que no tenim escassedat, com passava a l'àmbit industrial, i els costos són zero. I ara algú dirà, és que hi ha gent que no té ordinador, no té banda, però bé, farem ara mateix un on, creiem que no té ordinador i banda ampla, i el procés que aquí hem d'un problema, que en dic o no. I això t'afecta sobretot a qui estava organitzant aquesta escassedat d'aquests costos. Una, els intermediadors. Necessitàvem fins ara, com que teníem uns costos de transacció, unes persones que agafaven aquesta escassedat i la distribuïen eficientment. Penseu en una empresa de logística, penseu en la petita botigueta que tenim a casa, que el que fa és portar uns inputs escassos que estan escampats pel món i ens és eficient en els costos tenir aquella botigueta allà perquè nosaltres ens ve com poc de pas anar a buscar aquells tomàquets a Brussel·les. Ens ve poc de pas anar a buscar unes flors a Holanda. Ens va bé una sèrie d'intermediadors que el que fan és que aquests costos de transició siguin eficients, que no perdem el temps nosaltres, sinó que ens fa bé que aquests costos facin de mitjancer. I tenim unes institucions basades en el fons en la intermediació, vull dir, les institucions en el fons, moltes institucions són intermediadors. L'escola intermediava en la nostra casa pel coneixement, l'empresa intermediava a la nostra casa de matèries primeres i les portes a casa, penseu en la benzina, tenim unes petroleres que ens van molt bé, o ens van molt bé, perquè ens busquen uns inputs físics que eren a fora i ens porten a l'altra casa més refinats i transformats. Si els costos de transacció són zero, perquè la informació té un cost pràcticament zero de difondre's, ja no és escassa, què passa amb la intermediació? Què passa amb aquestes persones que feien els diners o feien la seva vida o tenien sentit, no cal que facin diners, intermediant i organitzant l'escassedat? I què passa amb aquestes institucions que teníem muntades al voltant d'això? Com ara quines institucions? L'educació. Teníem que el coneixement estava dispers pel món, estava fixat en els llibres, és a dir, penseu que fins fa 50 anys el coneixement com a tal no existia, existien els llibres, existien les biblioteques. Les universitats es munten al voltant d'una biblioteca que és el lloc on tots els llibres podien estar. El que no podien fer és tenir el Newton muntant amunt i avall, anant buscant ells en persona per recollir el coneixement. I muntem una universitat al voltant d'una biblioteca i tota la gent sàvia al voltant d'aquella biblioteca i s'organitza. Universitats o escoles. El que no podem fer és que els nens vagin anant amunt i avall per totes les escoles del món buscant el profe de mates a Reus i el profe de llengua a Salou. I muntem un sistema educatiu.
I aquest sistema educatiu el que fa és gestionar aquella escassedat que eren els llibres, en el fons, el coneixement fix, explicitat, i muntem un edifici, ajuntem els profes sota aquestes parets i fem més dintre tota la canalla dintre l'escola. Això té un petit canvi. Tenim Google, tenim el coneixement escampat pel món. Els profes, tot i que estiguin escampats pel món, estan connectats. I la gran pregunta és què passa amb l'educació, què passa amb el sistema educatiu, què passa amb aquesta institució, que és escola, que és universitat, que és el sistema educatiu, que és el departament d'ensenyament, que és igual, que cadascú s'ho apliqui. Què passa amb aquest sistema educatiu que teníem organitzat al voltant de l'escassedat, perquè llibres no n'hi havia tants, profes agrupats no n'hi havia tants, es agrupaven perquè hi havia costos de transacció. Era molt més eficient tenir els profes junts sota unes parets que no escampats pel món. Què passa amb això? Això és un gran problema, és un gran canvi. El mateix amb l'empresa. A l'empresa teníem una sèrie de persones que en sabien i ens era molt més eficient ajuntar-los a Martorell, tots junts en allà, i a més teníem una sèrie de capital fix, que eren unes grans premses que tenen a Martorell, i era eficient tenir una sola premsa, no mil persones treballant en una petita premsa a casa seva enviant-se les peces a través del territori espanyol o del territori europeu, i ens era molt eficient tenir una oficina o una fàbrica amb l'organigrama, que a més l'organigrama vol dir que el dalt en sabia més que el de baix, perquè tenia la visió del conjunt, tenia els pressupostos, tenia les màquines, al marge de si les màquines eren seves o no, però era molt eficient per una empresa que treballava amb material físic, que era escàs, agrupar-ho tot al mateix lloc, agrupar la gent que sabia fer les coses, entrar a costos de transacció, tant de moure coses amunt i avall com de moure persones amunt i avall, i ho tenien aquí. Què passa? Que ara igual podem separar el producte aquest. Una discogràfica, un senyor pot estar cantant a Galícia, ho grava, envia l'MP3 a Barcelona, es remescla aquí, i l'envia a Brussel·les i des d'allà es planxen els CDs i es reparteix, o no es planxen els CDs i ho pujam a iTunes. Hi ha moltes empreses, i insisteixo, que treballen amb el coneixement, però que segurament us venen al cap molts exemples, que han trobat un canvi espectacular. El seu input ja no és escàs, el metall encara és escàs, els cotxes són escassos, però una consultora, el que demana l'educació, tot el tema de gestió cultural, són inputs que no són escassos, els costos de transacció han caigut pràcticament a zero, i hem de veure si l'empresa com a fàbrica física, com a aglutinació de persones sota el mateix organigrama, sempre tancada d'allà juntes, i no les moltes juntes, i tal, a la part del costat, si encara té sentit. El govern, tres coses del mateix. El govern agafa la informació dels ciutadans, agafa la informació de la realitat i deia, bueno, doncs ho ajuntem en un edifici, a Via Gaetana, on que sigui, i tenim, per una part, una part organitzativa que és una burocràcia en el sentit positiu, és a dir, tinc uns procediments reglamentats que endrecen el coneixement, endrecen els procediments, tinc unes llicències d'atenció al ciutadà, que a més, com que no podem tenir 80.000 llicències sobre el territori, fem que tothom vagi a l'Ajuntament o que tothom vagi a la gent, que tothom vagi al Ministeri. I una sèrie de partits que amb aquesta informació doncs, també s'estructura al voltant del govern. Què passa quan aquesta informació, que fins ara anava en paper, anava amb els impresos, anava amb els formularis, amb les instàncies, amb aquelles caixes que hi ha en aquests meravellosos arxius, què passa quan aquesta informació que teníem, que encara que sembli que no era escassa, era escassa perquè estava físicament en un lloc. Per tant, jo no podia tenir accés des de Mataró o des de Badalona a la informació de la gent. Per mi era escàs, jo no tenia accés. Si tenia uns costos, jo havia de baixar a Barcelona a buscar-la. Què passa amb això? El ser digital es pot replicar mil milions de vegades i encara tenim l'original. És a dir, no reproduir expedients és gratuït. I què passa quan tota la informació de tots els serveis es pot digitalitzar? I igual ja no té sentit tenir guixetes, ja no té sentit que tot estigui junt perquè l'escassedat ha desaparegut. Podem tenir el meu informe mèdic, la meva fitxa mèdica a tot arreu del món i no cal anar-la amunt i avall, i puc anar a qualsevol lloc del món a tenir la meva salut, a tenir la meva educació, o tenir la meva justícia, a tenir... El ciutadà. Bueno, fins ara ens relacionàvem al bar de la cantonada, ens relacionàvem a l'escola amb els altres pares, ens relacionàvem al menjador de casa a la meva família, ens relacionàvem amb el centre cívic, ens relacionàvem amb la federació de veïns, necessitàvem, per una banda, persones físiques, és a dir, necessitàvem una persona al costat per parlar. Si no tenia persona, aquella persona era el mitjà, si ho voleu, escàs. Si no hi ha persones, no em socialitzo, o no puc fer activisme, no puc fer política.
i necessitava espais físics per poder anar amb la gent. A part de la cantonada, la passa allò per manifestar-me que sigui. Què passa quan les persones ja no són escasses? Perquè tenim potencialment 6.000 milions de persones al món a les que puc parlar, i les vagues també són infinites. No em cal anar per Sant Jaume a manifestar-me, o no em cal anar a la part de la cantonada per estar amb els amics i compartir les fotos d'últim viatge. Què passa amb aquestes relacions que ja podem separar físicament dels seus continents físics, si voleu? Els mitjans, que probablement no és ni govern, ni empresa, ni és part de tot el que he explicat fins ara, però crec que val la pena també passar-hi un moment. Què passa amb els mitjans que són part del govern, perquè creen opinió, no perquè estiguin vinculats, sinó perquè formen part de la governança, formen part de l'educació, perquè distribueixen coneixement, o distribuïn coneixement, formen part de l'acció cívica, formen part de l'empresa, perquè no són empreses. Què passa amb ells? Doncs, després del mateix, teníem uns continents, que en els diaris, en els mercers, en els periodistes, necessitaven que estiguessin físicament junts, que tinguessin presència, que es trobessin entre ells. Què passa quan el seu input és la informació, que ja no ve per tèlex, que ja no has d'anar a manifestar-se que se passa allà? Igual sí, després ho podem debatre, això. Però què passa quan el seu input ja no és escàs, la informació ja no és escassa, que és el que proveïn ells? I què passa quan el mitjà ja no és escàs? És a dir, el cost de transacció que dèiem abans, quan és zero. Enviar un tio a Afganistan i a Mocar, ara igual no cal enviar-lo. Igual ja hi ha gent a Afganistan vivint, per bé o per malament d'ells, igual ja no cal enviar la gent. Aquest cost de transacció també és zero. Llavors, segurament podem separar el continent del contingut d'una vegada més. I això, el dia a dia, què? Bueno, doncs el dia a dia, això té un problema molt gran. És a dir, aquests canvis que estan deslegitimant la forma com tenim muntat el món, que tenim durant 250 anys muntat el món, centrat en grans espais físics, barra institucions, barra empreses, barra escoles, barra, i que gestionaven escassedat. Si l'escassedat ja no és rellevant, si els costos no són rellevants, què passa amb les institucions, amb les persones? Llavors, bueno, aquesta foto és del Marc Castell, bueno, la foto no, però la d'això sí, i el que diu és que d'aquests grans canvis en podem treure com a mínim dues derivades. Una, si serem capaços d'autoprogramar-nos, o no, o serem genèrics, aprendrem una cosa per sempre i tindrem millors. Fins ara, el que deia era que em muntava amb l'empresa, allò era un mamotreto que tenia un Martorell, i ja funcionava per sempre. Per 250 anys ja funcionava. De l'altra cara, la geometria és variable. Com que els costos són zero, tant d'adquirir el coneixement com de transmetre'l, i quan ja no cal muntar coses per sempre. Si les coses no són per sempre, vol dir que canvien avui, depèn de passar. Som capaços de reprogramar-nos constantment i totes les coses que anem veient canviar-nos i adaptar-nos en aquell moment. I després, si la gent està connectada o desconnectada, i no a la xarxa, en majúscules, sinó a la xarxa en minúscules, és a dir, ja que les institucions no són els grans baluarts i els grans centralitzadors de tot el que està passant, igual hem de teixir una xarxa. Fins ara teníem una xarxa que era mínima, que tenen una xarxa, una estructura vertical, a dalt tinc el cap, a dalt tinc la montilla, a dalt tinc el poste de l'escola, i a dalt tinc la mama. Era la xarxa d'estructura, les institucions, la família, el govern, i no em calia estar connectat a ningú, ja tenia algú per allà per mi. Si aquesta institució deixa de tenir sentit o no, potser m'haig de reorientar i crear un altre tipus d'estructura, que no és vertical. Si creuen les dues variables, trobem que l'òptim diu, bueno, soc autoprogramable, soc capaç de veure què està passant i adaptar-me cada cop, i a més tinc una xarxa de connexions. No pensava en persones, pensava en institucions, en empreses, en escoles, i dic, aquí poso persona i institució, que cadascú s'obligui tant personalment com a la feina que té i en la capitalitat que vulgui, des de la seva oficina fins al govern de la ONU. Bueno, si soc autoprogramable i em puc connectar, soc una persona de valor. Puc fer aquesta transacció que deia d'agafar coneixement, aportar més coneixement que tinc a xarxa, transformo el coneixement que tinc i dono més coneixement, enriqueixo la informació. Si no estic connectat, bueno, veig com venen els canvis, soc capaç d'adaptar-me jo mateix, però no reparteixo la xarxa. Per tant, bueno, soc un diamant en brut. La qual em deixa allà com un estadi d'aquest tio val, o que aquesta institució és interessant, però sembla que no estigui revertint valor. Revertint valor vol dir que si soc una persona que no té el carrer, si soc una institució, igual desapareixo.
Hi ha sensacions que igual poden desaparèixer, hi ha sensacions, i això ho entenem després, que igual no s'ha de desaparegui. Cap a l'altra banda, si no sóc capaç de programar-me, però estic connectat, bueno, seré un executant. Executant vol dir que fins ara hem estat tots executants, i això pot estar millor o pitjor. El perill d'això és que acabes desconnectant, és a dir, l'executant té, com a mi, dos riscos. Un, com un s'emborreixi, es creix la feina, mentre tot canvia, tu no canvies, i acabes entrant en una dinàmica de que vas desapareixent, i l'altre és que al final desconnectis. I el que diu el Castells, i ho diu bastant més contundent en un parell d'articles que té, és que ets estructuralment irrelevant. És a dir, que no vas res, no serveixis per res. Que si et mors, ningú, no és que no importi, ni la gent ni s'assabenta. Si la institució desapareix, la gent inclús ho celebra. Això és el que vol dir estructuralment irrelevant. És a dir, que és una mica sindicat. No penseu en els països del tercer món, que en coses que nosaltres... Aquests són segurament executants, en la mesura que no poden decidir perquè no són autoprogramables, perquè no poden o perquè no els deixem, és molt pitjor que la solució que hem viscut aquests 150 anys, de gent que estava, que els feia servir a explotar-los, a gastar les mines, a fer les pitjors feines. Aquests són executants. Els institucionalment rellevants és que surten fort, que es poden morir, que poden desaparèixer. I això, que és el que parla abans de la Marta, però això també, evidentment, això és un risc, jo crec, molt alt. Que depèn de les competències, que depèn de moltes coses. Impacte. Jo crec que hi ha, de tot el que m'has explicat, coses que estan passant ara. És a dir, ara hi ha un pla més teòric, coses que estan passant. Bon, hi ha gent que diu, ja s'extingiran. De tot aquestes institucions que parlàvem abans, la gent més tecnòfila diu, mira, t'ha tocat l'hora i et vas fer extingir-te. L'altre seria, bueno, hi ha una evolució natural, els vells moriran i els nous que ja venen ensenyats ho faran millor. I llavors hi havia el procés de la mar, que això no ho recordava, el Boris que està per aquí, que era, bueno, anem a fer com les girafes i anem a veure si podem adaptar-nos en vida. La distinció és molt clara. Dinosaures ve al meteorit i se'ls endú per la mar. I sobreviuen els escarabats, les ameves i o a cosa més. Això està passant realment en algunes situacions, ara donem uns quants exemples. La idea aquesta és que no hi ha marxa enrere, és a dir, que quan un meteorit, tant si fas com si fos de carn o si fos de grup, i desapareixes, per sempre. Hi ha gent que inclús creu que això s'hauria de promoure, aquest canvi així a la brava. L'altre és el Darwin, i el Darwin el que diu és anem creixent, anem evolucionant, i a mesura que arribem a atzucacs, el que ha sobrevisquent, el que ha anat adaptant-se, no adaptant-se, sinó els més febles, els que estaven menys preparats, es van extingint, i els que estaven més preparats, que es poden procrear, es poden reproduir, i van millorant. Però no és una millora que és en vida, sinó que és intergeneracional. És a dir, la gran diferència del Darwin és que les coses no passen, no en fer res. Com a molt puc sobreviure i veure si els meus gens són millors i anar-los temps a bé. És a dir, és un canvi que no és en vida, és irracional. I el que diu el Marc és que, com les girafes, si em posen l'arbre més amunt, jo aniré estirant el coll. Seré capaç de transformar-me en vida, i pensava en distincions també, i seré capaç de sobreviure, no només sobreviure, sinó d'adaptar-me a aquests canvis. La pregunta és si de les que hem vist abans, qui està preparat per fer? Educació. I aquí sí que entro una mica part opinàtica. I la vida dels dibuixets és rellevant, o és intencionada. Espero que no sigui un procés d'extinció dels dinosaures. No les tinc totes, però pel que anem veient, sí que està clar que professors, hi ha alguns professors que s'extingiran naturalment, que hi ha poca cosa a fer amb aquell professor o amb aquella persona que estava dintre de l'aula o amb aquell director o amb aquella escola i, bueno, a poc a poc anirà fonent-se i anirà venint altres pràctiques docents, millors o pitjors, que aniran sobrevisquent. I tenim exemples d'això. Tenim continguts oberts, és a dir, ja tenim llibres que són gratuïts, tenim accés a material docent de molta qualitat que és oberta. Per tant, tota la metodologia centrada en el llibre escàs, en el paper que el porto a l'esquena, que vaig anar al fisioterapeuta i això, ha estat molt ben entredit. És a dir, si un educatiu està amb una gran reflexió sobre si hem de comprar llibres o hem de comprar un accés a internet i a Google i que tinguin milers d'estudiants, comencem a tenir cursos oberts on la gent es pot matricular, pot seguir els cursos sense haver d'anar a l'escola, sense haver d'anar a l'escola física i aprendre potencialment igual o no. En el qual el sistema educatiu es planteja si aquests cursos que són oberts perquè físicament els són oberts o perquè alguns s'han penjat en forma de curs
o perquè gent els dona gratuïtament. Hi ha gent que té interessos més o menys dignes d'una formació en web gratuïta. I el gran... I jo crec que no he posat aquí el dinosaure morint-se, o aquesta més gran, és que tenim el monopoli a l'escola de l'acadèmia. Ara mateix, jo puc ser profe de la UOC perquè el rei Juan Carlos signa els títols que jo expedeixo i ningú més pot fer-ho. I quan vaig a buscar feina, si l'Ismael no va donar la classe que reconeix el rei Juan Carlos, no val per aquest títol. En el punt que hi hagi una acreditació més oberta, i hi ha experiències als Estats Units, a l'estat de Utah, per exemple, hi ha una experiència en aquest sentit, què passa amb l'escola? Si em parla del monopoli, que és una escassedat, si voleu, de títols, és una manera de generar escassedat inicialment, què passa amb l'educació? Continguts oberts, profes oberts, títols oberts. Què passa amb l'escola? En la universitat, en qualsevol tema de formació. Amb l'empresa, discogràfiques, impremtes, jo ho sento per elles. Però jo crec que en aquest cas no hi ha res a falar. És a dir, en el moment que se centri en el paper i no en el que porta en valor, que és el contingut que estan gestionant, i recordem que si no parlem de gestió de coneixement i empreses de coneixement, jo crec que hi ha models que són caducs i que quan més nostàlgia que tinc jo, jo sóc dels que olorar els llibres quan els compro, però i és que crec que no els podré olorar en els propers 20 anys. Jo crec que hi ha models que senzillament han mort. Què passarà amb altres sistemes? Jo crec que hi ha una mica de tot. Ja comença a haver-hi empreses que funcionen en xarxes. És a dir, les xarxes d'empreses, per davant les multinacionals, el senyor Zara, produeix en un lloc, però l'IMSD el té en un altre lloc, el disseny el té en un altre lloc, la gent que treballa en disseny gràfic ho té superclar, o en disseny... És a dir, de qui pot fer què i a on i de forma descentralitzada. Però més aquestes xarxes d'empreses poden tenir, en el fons, empreses xarxes, és a dir, empreses que no estan en una factoria i que es fan i es fan segons el projecte que tenim. Poder fer un projecte d'això, fem un consultor d'aquí, fem una persona que ho implementa per allà, i el següent dia, aquest consultor amb una persona que ho implementa fa un altre projecte. Temes d'outsourcing, temes d'offshoring, és a dir, tenim un món al nostre abast i l'empresa tradicional amb organigrama vertical, pel que ens ha fet de dalt, discutible cada cop més perquè el coneixement és obert, aquella persona en sabia més, igual no perquè era més intel·ligent, sinó perquè tenia accés a la informació. Si aquest accés que era escàs ja no és escàs, aquest tema vertical igual ha d'estar molt més horitzontal. Llavors tenim exemples, el tema de l'IMSD, que són més clar, tenim el tema de les discogràfiques, tenim el tema de la tota gestió cultural, però per això també posa clar a nivell, que és una empresa que el que veig, en el fons, és reputació. I veig no és una empresa de... Si voleu que veig coses, on la gent fa subhastes, i veig el que fa és vendre reputació, és una empresa en xarxa, on troba qui està reputat per vendre què, tant és que vengui. El que està venent a nivell és la reputació aquesta. El que ven a Amazon, que també ven llibres, però el que està venent és el coneixement de gent que aporta o que dona coneixement o contingut o dona context en aquests llibres, en aquelles coses. Són models molt diferents. Ja no és, és a dir, el llibreter que portava aquest coneixement, ara el dona una altra persona i el dona d'una manera molt diferent. Govern. No morirà, no li corrà el meteorit perquè també té un monopoli, que és el monopoli sobre el poder, en el sentit positiu de la cosa. Però probablement ha de fer un esforç molt gran per canviar. I a més, jo considero que ha de ser un esforç en termes real. És a dir, que no s'hi val a deixar morir la justícia, o no s'hi val a deixar morir l'educació, o no s'hi val a deixar morir la salut. Bueno, ja canviarem el model, ja anirem canviant. El que no funcioni ho deixem arreglar. Poca broma, no funcionaria reconeixer vol dir que reconeixem impostos que cobrem de la gent i reconeixem gent que està gaudint aquests serveis públics. Poca broma per reconeixer coses perquè vol dir que la gent es mori o passi a la presó temps que no hauria d'estar. En qualsevol cas, a més, el canvi ve de qui sap què. Fins ara el govern o els governs o l'administració tenia monopoli del coneixement. Sabia qui era cadascú, qui pagava els impostos, quin pressupost teníem, quines necessitats tenia cadascú, perquè estava dalt i tenia la visió panoràmica, qui té la visió panoràmica ara, més que jo, amb gent que em coordino amb ells, jo sé si el meu carrer funciona o no funciona, sé quines necessitats de seguretat tinc, les puc posar a la xarxa, em puc organitzar, puc saber quines són els problemes que jo encara que no estigui a casa. Llavors, hi ha una gran part del que estava fent el govern, que era això, saber les necessitats comunitàries
individuals, quins recursos teníem, que era important, que era prioritari. Igual el govern que era més prioritari el coll de racons o el túnel de racons que el REF. Bueno, igual la gent decideix, perquè té accés a les dades, perquè pot coordinar-se, que el túnel de racons pot passar en el segon pla i tenir una rodalies millor. Mil exemples. En qualsevol cas, la idea és que el govern gaudia d'un monopoli de la informació, que a més els costos de transacció de molt això, de molt la gent que ens posava d'acord, era molt difícil, i ara ens podem posar d'acord per Facebook, podem fer accions cíviques, tenen informació directa, aquí potser no tenim tant desenvolupats, al Regne Unit hi ha moltes plataformes que xuclen directament les bases de dades del govern i fan són plataformes cíviques que amb les dades reals del govern, no algú que les ha baixat, sinó de la base de dades del govern munta temes de democràcia, doncs què ha de fer el govern? I el ciutadà, a part del que acabo de dir, bueno, també se li obre un nou món de com es relaciona amb els seus amics, amb la família, i aquí el tema igual no és de, bueno, això no és rellevant, jo ja m'ho manegaré, bueno. El tema és com gestionem els nostres contactes personals, professionals. Seguirem tenint amics si no fem aquesta reconversió? És a dir, si voleu el bruto, seguirem tenint amics si no estem a Facebook? Seguirem tenint amics si no estem a Twitter? Cadascú tindrà les seves al·lèrgies, però potser és que estan passant coses a la xarxa que generalment són reflexos del que passa a la realitat, però que de vegades es passen coses noves a la xarxa, aprofitant realitats disperses. Llavors jo puc tenir un interès en l'escarabat pilotera, un típic exemple, i fins ara no feia res. I em moria anant a haver trobat algú que tenia els mateixos interessos que jo. Igual, a la xarxa em dona noves oportunitats d'aquest tema social, de realitzar-me. No vol dir que la xarxa sigui un nou lloc, jo crec que no, perquè la xarxa és un reflex de la realitat, però en qualsevol cas és un lloc que dona moltes oportunitats de realitzar-se que fins ara no tenien perquè hi havia aquest costat de la secció, etc. Els mitjans jo crec que cada estan més que abans, i jo crec que aquí ho coneixem tots més, doncs, com a Progrés Més Ciutadà, blogs, Twitter, històries, que està allà tan passant, que estan en contra les portes dels mitjans, que sentint-hi molt per ells, hi haurà alguns que s'alteran, però jo crec que en general. Tot això, per tot això, què hem de fer? És a dir, bueno, molts canvis, molts impactes, a part del suïcidi col·lectiu, què ens queda? Jo crec que cinc grans punts de competències que hauríem de desenvolupar o de conrear, i insisteixo que no són personals, que també, sinó també institucionals. Una banda que és elemental, l'alfabetització tecnològica, és a dir, saber fer anar l'ordinador, saber fer anar els programes automàtics, saber fer anar quatre coses. Però també l'alfabetització informacional, és a dir, com obtenir informació i com gestionar-la. Bueno, doncs que Google ja s'ha fet. Igual Google no és l'opció, igual hi ha bases de dades que són molt més riques, igual el que ens diu no és només obtenir aquesta informació, sinó un cop la tinc, què faig amb ella? Molt bé, ja sé que al País Valencià hi ha molta corrupció, i ara què faig? És a dir, quines plataformes tinc o què puc fer amb aquesta informació per difondre-la, per compartir-la? Com puc estar, és a dir, com puc estar a la xarxa amb aquesta informació que tinc i amb aquesta aplicació tecnològica? Com em presento, com em posiciono, com em persono en aquest debat o en aquesta esfera digital que és una flexa de la presencial? Però si fins ara anàvem al Congrés, em posava la corbata i sabia com havia de moure, com haig d'estar a la xarxa? Perquè em cregui, perquè tingui una reputació, perquè em trobi, perquè jo sabia que hi havia gent a mi, com a empresa, per exemple. Com, a més, comunico, és a dir, sé la tecnologia, sé que tinc una informació, tinc una presència, ara anem a fer el pas més que és més proactiu, com comunico? I a més, poso mediàtica, perquè hauria de ser multimediàtica, comunico amb molts mitjans, fins ara la comunicació escrita i poca cosa més. Ara tenim vídeo, tenim àudio, tenim imatge, tenim diferents canals, tenim els Twitters, Facebooks. Ja no s'hi va de dir, bueno, doncs vaig a Plaça de Jaume, manifesto una pancarta de l'article de l'any passat i el guanyar no va. I l'últim que li heu guardat, que no sé traduir-ho, seria consciència digital, seria, bueno, com me les veig venir? És a dir, sé què està passant a nivell tecnològic, tinc la informació, estic passant a la xarxa, a més sé comunicar-me amb la gent, però tot això, i anem a allò d'estar connectat i reinventar-se, no les veig venir. No, si he fet un curs ofimàtica, tinc una gestió de la xarxa genial de la meva empresa, sé què estan dient de mi, i a més tinc una pàgina web, que és una passada, però en canvi l'empresa segueix fotent-me-la
i jo segueixo insistint que ens han fet diaris. Igual s'ha fet aquest dia web i sabrà com es canviarà el model. Coses, aquella gràfica d'abans, o aquest esquema d'aquí, passat a les quatre barres que teníem abans. És a dir, coses que passen a l'escola, com aquestes alfabetitzacions les hem d'adquirir a l'escola, com les hem de transmetre, com les hem de gestionar. És a dir, l'escola segueix valent. Quin paper tenen l'escola amb els centres tecnològics, amb l'informacional? Això solament tindrà un impacte en com gestionem els deures dels nois o el nostre propi paper com a professors. Aquesta alfabetització no és només que jo sàpiga fer-ho, sinó que l'hagi d'aplicar tant com a estudiant com a professor dintre de l'àmbit educatiu. A l'empresa hi ha una part d'aprenentatge de la vida que se'ns dona un ventall supergran amb aquest coneixement que és lliure, que és un projecte, que té una altra cosa d'inserció, però a més l'aprenentatge de la xarxa de l'empresa mateixa, el treball en xarxa dels treballadors que es poden desconnectar en un moment de la meva empresa com estar-se en un altre. Potser s'ha agradat un mal moment amb aquesta crisi, però ara aquest optimisme de canviar de feina, però en qualsevol cas són coses que estan canviant. Aquella verticalitat dels sindicats verticals que teníem fa 50 anys a Espanya, segurament va a menys. Llavors, bueno, tema de models de negoci, models de gestió, el govern es posa el mateix. Aquestes alfabetitzacions fan que, per una banda, tinc un quart i un cinquè poder, el quart poder són els mitjans, cinquè, que és l'interviu que el periodisme participatiu, que ens estan minant per sota papers que tenim nosaltres com a govern, que vam formar, donar serveis que estan fent la gent progressivament. I altres, bueno, el govern, com es presenta en aquesta societat, amb un llarg de tu a tu. Tema de transparència, és a dir, el govern ja no pot no ser transparent perquè algú descobrirà allò, i amb un cost zero i informació no escassa, els trànsits que nosaltres volem tapar, algú els trobarà. Llavors, el govern ha de tenir aquesta alfabetització per tornar a interactuar amb els ciutadans, amb els votants. I el ciutadà, després del mateix, com s'empodera el ciutadà, és a dir, com aquesta alfabetització l'ajuda a realitzar-se com a persona, a relacionar-se amb els seus amics, amb els seus companys de feina. Què passa amb els temes d'identitat? Soc català, soc ciutadà del món, soc català. Llavors, hi ha canvis que aquestes alfabetitzacions les hem de tenir per no quedar amb les franges i llavors ens hem d'adaptar amb aquestes alfabetitzacions per entendre què està passant. Com ho promovem? Bé, la meva perspectiva és que hi ha 10 grans àmbits dintre del que és la societat digital o el desenvolupament digital que hem de promoure, a més, i aquí sí que té una mena de recerca hardcore, a més en parlem. Tenim l'àmbit de les infraestructures, pensem en el cable, pensem en els mòbils, tenim l'àmbit del sector de les TIC, és a dir, s'ha faltat un sector de les TIC, uns proveïdors de continguts, uns proveïdors d'infraestructures, uns proveïdors de serveis TIC, que ajudin aquestes infraestructures a desmuntin i a gestionin. Tenim una alfabetització digital, en el sentit tan ampli com dèiem abans. Tenim una part de marc legal, és a dir, regular no només el sector de les TIC, sinó que hi hagi polítiques per entendre, gestionar i reconduir tots aquests canvis en l'àmbit de la societat de la formació, i tenim uns continguts i serveis. Per la meva recerca, no hi ha una seqüencialització, sinó que s'ha d'avançar en paral·lel. A una anàlisi que he fet sobre 49 països, sistemàticament, sí, hem de fer una política de disponibilitat de banda ampla, amb una política de preus de banda ampla, amb un sector de les TIC que gestioni i una força de treball que sàpiga gestionar això, amb unes mèdies digitals de gent que ho pugui utilitzar i sàpiga utilitzar aquesta banda ampla, aquests ordinadors, i a més a les escoles hi ha una formació sobre aquestes mèdies digitals. Hi ha un marc legal, una per una banda, que reguli aquest sector de les TIC, dieu-li CNT, dieu-li llei de la competència, dieu-li la llei de protecció de dades, dieu-li llei de protecció actual, dieu-li llei de l'administració pública electrònica, i unes polítiques per promoure tot això. A la meva recerca, l'impacte d'unes polítiques públiques és com unes 17 vegades més alt que qualsevol altra acció que puguis fer. Entre banda ampla, tirar l'anèssim metro de cable, l'anèssim quilòmetre de cable, entre regalar els ordinadors a les escoles, entre fer un pla de formació, que el govern tingui una política pública decidida, clara, d'acció, té un impacte 17 vegades més gran que qualsevol altra cosa d'aquestes accions. Per tant, que el govern es posi les piles és molt, molt important. I posar-se les piles en què? Doncs posar-se les piles en polítiques de la banda. És a dir, fins ara hem dit que hi havia uns grans canvis,
que aquests canvis demanaven un canvi d'institucions, un canvi de paradigma, que per menjar-nos bé i per assumir-nos bé, per, si voleu, per absorbir-nos ens falta unes competències. Però en el fons el que importa és l'equip final, és a dir, els continguts de serveis. És a dir, tots aquests canvis en el fons no són perquè sí, són per fer coses. Són per fer empreses, són per gestionar un país, són per aprendre, són per fer activisme. El que, i aquí la meva recerca sí que és bastant concloent, el que és molt important és donar sentit en aquests canvis, que la gent hi trobi sentit, que la gent trobi utilitat. A Espanya, pràcticament tothom que no es connecta és perquè no li troba cap utilitat. Hi ha un petit índex de gent que ho fa pel preu, hi ha un petit índex de gent que per alguns costos físics, és a dir, que no arriba a la banda ampla, però la banda d'aquests fets que són realment molt puntuals, la majoria de gent o no té utilitat o crec que s'ho tonteria, que en el fons és, en la majoria dels casos, no trobaria cap utilitat. Les polítiques públiques pel desenvolupament de la societat d'informació, perquè aquells canvis que teníem no es passin per sobre, sinó que nosaltres passem per sobre els canvis, han d'anar enfocades aquí, a generar demanda, a generar sentit. Després et posaré un exemple d'això, però realment és molt, molt important. I quan dic demanda, els economistes separem molt el que és intervenció directa i demanda agregada, és a dir, doncs demanda deu ser comprar un elevador. No va per aquí, no va per demanda agregada, no va per un procés estrictament keynesià, tampoc neoliberal, sinó que és donar sentit, és estirar a la gent que li trobi sentit. És a dir, hem tingut una primera fase, això és una... Els que esteu més en marketing sabeu que el push és que jo t'apreto que compris, compra esto, compra llet que és bona, o, és a dir, compra llet que és la millor del món, que és la millor del weekend. El push seria, si no vols tenir trombosis càustica, no sé què, hi ha una cosa que és el vitrius activo omega 8, que va molt bé, i llavors tu tens la necessitat de comprar el primer omega 8. És a dir, una és compra llet, l'altra és estigues sa. Fins ara les polítiques de la societat d'informació que hem tingut eren d'aquest tipus. Eren connecta, et poso cables, et poso ordinadors a l'aula, et poso uns preus assequibles, posa-t'hi. Els més friquis ens hem posat, no calia tampoc que ens apretessin massa. I això també ha vingut molt acompanyat per la web 1.0, molt vertical, molt de... el missatge unidireccional de l'emissor cap al receptor. Però hem vist que hem arreglat un topall que és que la gent utilitza internet millor o pitjor. Pitjor en el sentit, no que no tingui sentit per una persona que diu, això és molt millor, que no t'ha deixat el dit. No, que això pot tenir el sentit que vulgui. En qualsevol cas, ens hem portat a internet d'una forma mecànica. Sabem fer internet, però aquests canvis ens segueixen arrollant. Segurament el senyor de les GAE està connectadíssim a internet i en canvi no ho acaba d'enganxar. El senyor del País està connectadíssim a internet, però no ho acaba d'enganxar. Llavors, el que ens toca ara és aquest, i aquí les polítiques públiques tenen molt, molt, molta importància, molt, molt, molt d'impacte, és a donar sentit. Donar sentit vol dir que anem a veure què està fent la gent en el món real, i anem a veure això com ho traslladem a la xarxa, i d'aquí, quan aquestes comunitats de pràctica que ja existien, perquè era una comunitat de veïns, perquè era una gent del Departament de Justícia que estaven fent coses, perquè era una empresa que ja compartia coneixement, anem a veure això com en internet li donem un altre grup, li donem una altra entrada. I la gent ja, a partir d'aquí, demanarà unes competències digitals, demanarà uns cursos, demanarà una connexió a la xarxa, demanarà mandant-ho i dirà, visc a Campions de Cebes, no arriba a internet, vull internet. Però no perquè tu em diguis que és bo, perquè les vaques pasturaran millor. No, no, perquè tinc un tant de pràctica de test, que he descobert que connectant-me amb ell, amb el test d'aquí, amb el test d'Astúries, amb el test de Canadà, puc compartir la part d'Ignès bé. I aquí entorn com l'economia real, és a dir, no només és un tema de fer ensenyament, govern, és tota l'economia. Llavors, realment, i insisteixo molt, no perquè sigui a Marta o Jordi, sinó realment això és el que està donant sentit i això és el que està funcionant i això és el que fa que hi hagi països molt desenvolupats digitalment i molts països que no estiguin gens. Trampa, hi ha gent que no està molt, molt digitalitzada perquè té un 30% de gent que mor de sida i hi ha gent que té problemes de l'atur, sí, però salvant aquestes petites qüestions, el que està funcionant a internet o com a promoció de transformació és això. I no és important, insisteixo, això perquè sí molt més bé fer les coses per internet, sinó perquè la gent es despenja, la gent acaba sent irrellevant pel sistema, acaben tenint empreses
en bloc, acaben dient institucions en bloc, que ens podem permetre que caigui, igual els diaris ho podem permetre, igual el sistema educatiu, el sistema sanitari no ens podem permetre que caigui. Llavors, altres temes que hem de practicar no només emocionals, sinó de qualsevol tipus, però no els serveis en línia. És a dir, l'efecte, i si voleu aquí, pur, que tenen aquests serveis en línia, del govern al ciutadà, del govern a l'empresa, empreses entre elles, és a dir, fomentar això des de tots els àmbits del govern és també molt significatiu. Què vol dir això? I si voleu entrar en temes més pràctics, i aquí entro en temes més d'opinativa. Igual, hem de regalar ordinadors a les escoles, que les paguen els pares al final, o els paguem entre tots nosaltres amb els impostos, igual el que hem de fer és una relació més de capacitat o de més sistema educatiu, de manera que empoderi la gent, que la comunitat pràctica educativa pugui compartir coneixement que ja no és escàs, que és un coneixement que ja es pot transmetre d'una forma molt més lliure, molt més o zero. És a dir, en el fons, podem fer una cosa, o apretar el puix aquest, posa't un llibre a l'aula i la teva vida serà de color de rosa, o l'altre és, anem a empoderar-te, anem a donar a que siguis connectat, anem a vetllar que siguis autoprogramable, anem a no vetllar per un sistema que teníem preindustrial o industrial a l'escola, sinó anem a donar-te serveis, serveis com a capacitació, de continguts, de canvi del model educatiu, el mateix amb l'empresa. Posa l'ordinador de l'empresa que tindràs més productiu. També, tenim una part d'aquesta, però igual, el que hem de fer és donar sentit a la xarxa, que hi hagi aquests típics serveis business to business, de contractació en línia, d'intercanvi de coneixement en línia, d'empreses que s'ajunten per crear projectes d'inversió d'idees, per crear innovació de producte, de processos, innovació de producte, que un dia poden competir, l'altre dia poden col·laborar en xarxa, en el fons. Això ara no passava perquè en l'actualitat estava aquí i Berlín estava allà. Ara igual ja pot ser, llavors donar plataformes d'intercanvi de coneixement, de creació de conjunt de projectes, etc. És a dir, són coses que donen sentit a l'empresa més que poso l'ordinador i en descriure la màquina escriu un ordinador. I evidentment tenim aquesta possibilitat, jo crec que això cal més clar abans, però és una banda, i no només des del govern, sinó des de l'empresa, des de l'escola, des de cadascú, és realment un pal de paller. És a dir, una, donar sentit, polítiques que donin sentit, i insisteixo, ell i govern, el lloc on estem, i el partit que més o menys tenim vosaltres, però l'empresa, donar sentit a la introducció d'internet, no perquè ho manegem, sinó perquè millora la meva vida com a treballador personal, és a dir, és el mío. Llavors, tot el tema de serveis, d'ajuda. Això ho tenim guanyat a la xarxa, que és lliure de compartir, i jo crec que tenim ara més o menys mitjoreta per debatre, per insultar, per contestar.